Per tant, intent vàlid de 4-9 en Folre. Col·loquen ja el pis de 15 els castellers i Vilafranca. Recordem, 8 de descarregats aquest any. Són la colla que més n'han descarregat, però també són la colla que més cops l'han desmuntat, en 5 ocasions. Vinga, tenim ja els 15 col·locats. Els quarts, tots ells arriben a agafar cames dels 15. Per tant, doncs, en aquest cas, sembla que les mides són bones, encara que en aquest cas possiblement sigui la regla de l'esquerra que sigui més tancada. Ara mateix, imatges, la que tenim a la dreta del castell, però ja tenim els sisens en el seu lloc. Dosos remuntant ja el pis a 15. De moment, les mides són bones. Els quarts que intenten que el castell no remeni més i que vagi mantenint aquestes mides. Vinga, a punt d'entrar dosos. Ja tenim la acotxadora, la aixecadora a dalt, l'enxaneta també ja remuntant 15. Com dèiem, una regla amb pèl tancada, la que va d'esquena als minyons de Terrassa, però la volen, la poden resoldre bé. Entra ja la aixecadora, la cassoleta, com diem a Vilafranca, i ja l'enxaneta, que és dalt per traspassar. El castell està maco, el carregaran segur. Tres cops de peu de l'enxaneta, ja el tenen. 4-9, amb Folre carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada i, com dèiem, s'ha assentat, el tenen parat, com dèiem, amb una regla en pèl entrada, la regla que va a l'esquerra de, del castell mirant a l'Ajuntament, però el defensen bé, surten el, els dos més petits, s'ho tiren dosos, aplaudiments a la plaça de Sant Jaume, ja el tenen. Està bastant tranquil a nivell de terços, no ha fet grans correccions, s'han deixat anar de mans en alguna de les posicions, ara veiem aquesta regla que dèiem que queda un pèl oberta, que s'ha anat estirant una mica. Ara han de defensar una mica la sortida de sisens, però ja el tenen, i els verds es carregaran el seu 9è, 4-9 en fora de la temporada, que és una bona xifra, encara que ara veiem els terços si patint una mica més, parant entre ells, però ja surten 15. I primer castell de nou de la jornada, Rafael, descarregat. Doncs ja tenim aquí el primer castell de nou, el 4-9 en folre, descarregat pels castellers de Vilafranca Castell, que obre aquesta Diada de la Mercè.